L'associació Sant Tomàs celebra el 50è aniversari amb l'espectacle de la Fura dels Baus, xarxa humana Drips. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, inaugura l'ampliació de la planta de liquats vegetals de Viladrau. El coordinador organitzatiu del PDeCAT, David Bonveí, es reuneix amb empresaris i representants d'entitats de Vic. El primer equip del Club Patí Vic es mostra molest per l'adeu davant de l'afició sense cap reconeixement per part de l'entitat. L'associació Sant Tomàs ha celebrat aquest diumenge el seu 50è aniversari amb una festa a la plaça Major de Vic, que s'ha omplert de gom a gom amb motiu de l'espectacle. Durant la tarda, l'espai també va comptar amb diverses activitats amb motiu de l'efemèride, amb la participació de centenars i centenars de persones. Però el moment culminant va arribar a partir d'un quart de 10 de la nit, amb l'espectacle de la Fura dels Baus xarxa Humana Drims, al qual van participar unes 160 persones, entre usuàries i professionals de l'entitat. Després d'un treball d'un mes i mig entre assaig i preparació, van convertir l'activitat en un acte participatiu per fer gaudir tota la comarca. Hem estat una entitat que hem gaudit del suport de la gent de la comarca i per això ens agrada celebrar-ho amb tothom. I estem molt contents i emocionats amb el tema de l'espectacle de la Fura dels Baus, és un espectacle que hem treballat durant mes i mig amb els nostres usuaris. Han estat ensejant la coreografia que desenvoluparan ara d'aquí uns minuts i la veritat és que ha estat molt emocionant tot aquest procés de fer un espectacle on ells són els protagonistes. Una de les altres activitats celebrades aquest diumenge va ser una espectacular fotografia de més de 800 persones en què els fotògrafs estaven a dalt d'una grua mentre tots els participants saludaven amb la mà, conformant la figura del número 50. Aquesta fotografia va anar seguida d'un dinar de germanor entre professionals, familiars i usuaris de l'entitat que es va celebrar al Sucre de Vic. Liquats Vegetals, una empresa líder en el sector de les begudes vegetals, va inaugurar aquest passat divendres amb la visita del president de la Generalitat, Carles Puigdemont, del conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget, la delegada del Govern a la Catalunya Central, Laura Vilagrà, i membres de la Corporació Municipal, l'ampliació de la fàbrica que té a Viladrau amb l'objectiu de doblar la producció en els pròxims anys. Així ho explicava la directora general, que també afegia que el creixement de 16.000 metres quadrats ha suposat una inversió total de 25 milions d'euros. Amb les noves instal·lacions, que de moment no estan al 100%, en els pròxims anys s'ha de poder passar d'una capacitat productiva de 80 milions de litres cada any al doble, a banda de la creació de 50 nous llocs de treball que se sumen als 180 que té ara. Avui tots som una mica com en Josep Maria quan va començar. I la prova de que creiem en el projecte que estem construint, que creiem en l'equip humà que ens acompanyen, avui 180 persones, justifiquen l'esforç d'aquesta nova inversió, per aquesta ampliació, per seguir sent un referent tecnològic sense perdre la nostra essència. Per la seva banda, l'alcaldessa de Viladrau, Margarida Feliu, avançava a l'inici de les obres de condicionament i eixamplament de la BB-5251 de la Fullaca i del seu pont per l'inici del pròxim mes de juliol, a banda de l'acceptació per part del govern català d'elaborar un nou projecte del tram de la GI-520 que connecta la Fullaca amb la planta de liquats vegetals. Viladrau seguirà sent molt més que un poble industrial o un poble d'estiueig. Ha de ser un poble on totes les bones iniciatives han de poder encaixar i tenir el seu espai. Avui inaugurem una gran fàbrica, no per les seves dimensions, que també, sinó per la seva gran qualitat. Properament i per sort, en el municipi treballarem amb altres iniciatives concretes d'hostaleria i restauració cultural de primer nivell que esperem que siguin aviat noves peces d'aquest entorn. Per la seva banda, el president de la Generalitat va posar com a exemple d'èxit el projecte emprenedor de l'empresa, a banda de destacar-ne l'aposta i aventura com a model de progrés per al país. Posar-se límits és resignar-se, i resignar-se és la primera baula de la rendició. I aquest és un país de poques persones,
però de gran talent. I que quan es proposa tirar endavant un projecte, aconseguir que el món pugui veure llet sense vaques, que pugui tastar qualitat i reconèixer aquesta qualitat en la traçabilitat de tot un producte, això sigui possible. Ens sentim molt orgullosos com a país d'empreses com la vostra, d'emprenedors com vosaltres. Després de l'acte d'inauguració d'aquest divendres, el president Carles Puigdemont va visitar l'Ajuntament de Viladrau per mantenir una conversa amb els membres del PDeCAT, a l'equip de govern i, posteriorment, signar el llibre d'honor del consistori. El coordinador organitzatiu del Partit Demòcrata, David Bonvehí, va avisar aquest divendres a la CUP que les presses d'un dia per l'altre no són bones conselleres i va mostrar una confiança total amb el president de la Generalitat, el senyor Carles Puigdemont, perquè, segons les seves paraules, sabrà anunciar la data i pregunta del referèndum quan pertoqui. No, PDeCAT, confiem en el president Puigdemont, que sabrà anunciar doncs, la data i la pregunta quan pertoqui. En tot cas, crec que les presses d'un dia per l'altre no són bones conselleres i, per tant, confiança total en el president i en el govern de la Generalitat. D'altra banda, Bonvehí també va valorar la carta del president del govern espanyol, Mariano Rajoy, en què la setmana passada va tancar la porta a un referèndum pactat i va lamentar que les seves paraules van ser una decepció total pel PDeCAT. Bé, decepció total per part del PDeCAT. Aquí hi ha molta gent del govern espanyol i de l'estat espanyol doncs, que s'omplen la boca de dir que és un estat democràtic i que les coses s'han de fer d'acord amb la llei i d'acord amb les lleis establertes, i la veritat és que doncs, no ofereixen cap tipus de diàleg, no ofereixen cap tipus de solució. Divendres, Bonvehí també va contestar la carta que la CUP va enviar al president de la Generalitat, després del rebuig del president del govern espanyol a la sol·licitud formal del govern per iniciar negociacions de cara al referèndum. El coordinador organitzatiu del PDeCAT, David Bonvehí, es reunia aquest divendres al matí amb empresaris i representants d'entitats de Vic. Tot seguit es va desplaçar fins a les instal·lacions de l'Associació Sant Tomàs i la cooperativa La Calandra. Durant el curs, l'Escola Andersen de Vic ha anat duent a terme actes de celebració del 50è aniversari, però aquests últims dies s'han viscut els dos principals, dijous amb l'acte més institucional a persones destacades de la història del centre i dissabte, la festa més important de l'aniversari, amb música i teatre, adreçada en una primera part a les famílies d'alumnes actuals i més tard als exalumnes, mestres i amics de l'escola en general. L'esdeveniment amb èxit de participació també va servir per inaugurar l'escultura commemorativa en Filadissa, d'Eulàlia Sallarès. L'abril de 1966, quan encara ni s'intuïa el final del franquisme, Mercè Paracolls i dues mestres més, juntament amb 7 alumnes, van començar a donar forma i sentit a l'escola. Laica, catalana i mixta, aquella escola era singular, fora del normal. L'Andersen de Vic va ser la primera escola d'Osona que ho va fer tot en català, per on han passat més de 2.000 alumnes i que ha tingut 7 directors diferents, comptant-hi la directora actual, Marta Vilà. El 1970 es va decidir impartir EGB i els pares van crear una societat anònima, una experiència efímera i prèvia a la posterior cooperativa fundada el 1975. Un altre moment important va ser el 1977, amb la inauguració de l'escola a l'emplaçament actual, i també el 1988, quan, després d'un llarg procés, va començar el primer curs com a escola pública. No va poder ser i aquest dissabte el primer equip del Club Patí Vic va perdre en el que significava el seu últim partit a l'Olímpic, contra el Liceo, en l'adeu de la major part dels jugadors i de l'equip tècnic. La primera part va ser força anivellada i els gallecs van anar al descans amb un curt 0-1. En el primer minut de la segona part, el Liceo va tornar a marcar i més tard es va situar amb un 0-3. El Vic va activar-se una mica i amb gols d'Ordeig i Llorca va tornar a entrar en el partit, però el Liceo va saber controlar la situació i novament va ampliar el seu avantatge. En els últims minuts, un gol dels gallecs va servir de poc i els vigatans van perdre amb un marcador final de 3-6. Després del partit, la plantilla vigatana esperava un comiat que no es va produir, fet que va convertir la marxa del prop del 90% de jugadors i equip tècnic en un adeu poc brillant i poc merescut, després de l'esforç executat aquests últims mesos i dels destacats títols aconseguits aquestes últimes temporades. Vulguis o no, hem defensat uns colors i uns sentiments durant molts anys i això ens afecta a tots. I ara, doncs, bueno, les cares
independentment de que volíem quedar bé amb l'afició, doncs, que no ha pogut ser per tot el que he explicat abans, doncs estan tristos perquè bueno, l'any que ve es trobaran un davant de l'altre, equips diferents, i nosaltres sempre he dit el mateix, si alguna cosa teníem important, que jo crec respectar a tothom, que ens feia diferents, és aquest sentiment important de grup, aquest grup fort, amb molta mentalitat, que ens ha fet estar, doncs a vegades, amb inferioritat de condicions, competint contra tothom. Mia Ordeig i Jordi Burgaia també van mostrar la seva decepció després del partit en declaracions a Canal Taronja. Homenatge a banda, però els jugadors es mostraven orgullosos del balanç esportiu d'una temporada on, una vegada més, el conjunt ha fet una bona feina competint contra els millors. L'equip està trist per la imatge que hem donat i també perquè és el final d'una etapa on hi haurà molts canvis i que s'ha despedit molts jugadors d'una manera molt freda i que no es mereixen. Si un jugador s'ha d'encarregar de muntar una despedida d'una gent que ho ha deixat tot per aquí, que ha estat patint el dia a dia des de fa tants anys, això és una senyal no gaire bona del que s'està fent aquí a nivell humà i s'ha deixat una mica a la mà de Déu. L'últim partit de l'actual primer equip del Club Pati Vic a l'Hockey Lliga serà aquest dissabte a partir de les 6 de la tarda a la pista d'un Vendrell 6è a la taula. Passi el que passi, l'actual equip humà del primer equip del club tancarà temporada mantenint a l'equip a l'Hockey Lliga i a la Lliga Europea la temporada que ve. Tot i que si la situació de l'entitat no millora, aquesta última podria ser complicada de disputar. Per altra banda, tot i les especulacions d'aquests últims dies, el destí de Mia Ordeig encara no està decidit per la pròxima temporada. Tinc la sort, tot i que hi ha mitjans que han deixat anar notícies que marxo d'aquí, doncs tinc la sort de poder decidir el meu futur. Tinc la sort de que el Club Pati Vic vol que continuï, tinc la sort que hi ha altres equips que volen que continuï i tinc la sort de tindre 36 anys, una trajectòria crec que molt bona esportivament i que si plego de jugar a hockey també plegaré molt tranquil, sense cap necessitat de fer cap homenatge ni cap història rara i amb aquest objectiu i amb aquesta sensació em quedo avui, no? Amb la tranquil·litat de poder decidir el meu futur com i quan vulguin. El jugador, amb ganes encara de continuar amb la seva trajectòria com a esportista, compta amb diverses ofertes, però a falta de la seva decisió definitiva, el seu destí per a la pròxima temporada podria passar ara per ara, tant en el mateix club biguetà com iniciar una nova etapa en un altre club.